Bé, hola a tothom, soc l'Òscar i aquest és un nou vídeo, en aquest cas en català. Feia ja temps que no feia un vídeo en català, m'hagués agradat fer-ne més, però per circumstàncies que no venen al cas ho he anat deixant i bé, jo crec que el català es mereix que fes més vídeos, per suposat. I també m'agradaria saludar a les persones que m'han enviat missatges demanant-me més vídeos en català, en especial a Peter, dels Estats Units. Sé, Peter, que estàs estudiant català, tot i que moltes vegades pots estar ocupat fent altres coses, tens la teva feina, tens les teves coses a fer, però m'honora molt que vulguis estudiar el català, al igual que totes les persones que volen estudiar i no viuen a Catalunya, perquè el català no és una llengua forta com podríem dir l'espanyol o l'anglès, que són internacionals i tothom les coneix, almenys vull dir que es coneix que existeixen. Hi ha gent que no sap que el català és una llengua i que és parlada per molts milions de persones. Però bé, això és una altra història. Llavors, m'agradaria continuar una mica amb la sèrie de frases fetes o expressions en català. Per exemple, no totes són... A vegades m'agrada posar frases que són més típiques catalanes, no sé si es poden considerar una frase feta des d'un punt de vista purament acadèmic, perquè jo no sóc filòleg ni res, però bé, jo considero que són frases que es poden utilitzar. Per exemple, ens ho hem passat d'allò més bé. Ens ho hem passat d'allò més bé. És quan simplement vols expressar que has tingut una estona, no sé, has estat en algun lloc amb algunes persones o simplement vols expressar que has gaudit d'un temps, d'un període de temps. Per exemple, no sé, has anat a sopar i has gaudit d'aquella estona, doncs dius, ens ho hem passat d'allò més bé o ens ho vam passar d'allò més bé. Què més? Per exemple, un altre, fer mans i mànigues. Fer mans i mànigues vol dir quan tu t'esforces molt per alguna cosa. Per exemple, si has de passar un examen i has d'estudiar molt i estudies per les nits i fas l'impossible, doncs fas mans i mànigues. Què més? Per exemple, tant li fa, no? Quan tu dius tant li fa. Tant li fa, et refereixes a una tercera persona i vol dir tant li fa, simplement vol dir que li és igual, que no li dona importància. Per exemple, l'han fet fora de la feina, vol dir que s'ha quedat sense feina perquè el seu cap li ha dit que no continuïs a la feina, perquè no, simplement el fan fora de la feina, no? I aquella persona diu, bueno, tant me fa, perquè no m'importa, és igual, ja trobaré una altra feina, doncs tant li fa. Què més? Un altre, trencar el cor. Què vol dir trencar el cor? Trencar el cor és això d'aquí, que, bueno, està més cap aquí, l'òrgan aquest que nosaltres tenim, tan important, sense aquest òrgan en moriríem en segons. I trencar el cor és figurat, evidentment, vol dir fer llàstima. És quan alguna cosa et fa llàstima, que et sents apenat, et sents que t'afecta. Per exemple, veure un animal ferit, un animal que té una ferida, o que, no sé, té una pota trencada, que sigui una ferida, no? Algú que està patint, et trenca el cor, et trenca el cor. Llavors aquesta és l'expressió per dir que m'afecta emocionalment. Un altre, fer denteta. Fer denteta, una dent, en català és diguem, una dent, no? És el que nosaltres utilitzem per menjar, no? Per mastegar. Fer denteta vol dir despertar desig. Per exemple,
veiem, fa hores que no mengem i veiem en un escaparat, no sé, en algun lloc un menjar i estem olorant, doncs això és fer denteta. Però també es podria utilitzar, per exemple, en alguna cosa que no fos menjar. No sé, imagineu que vols anar a un concert, no tens entrades i veus un cartell del concert anunciant-lo, doncs et fa denteta perquè vols anar-hi. Tenir les dents llargues. Tenir les dents llargues, també parlem de dents aquí. Això vol dir tenir gana, tenir les dents llargues, tenir gana. És a dir, quan tens aquest run-run aquí, que tinc gana, tenir les dents llargues, no? És com si les dents estiguessin més preparades per menjar i per mastegar i per menjar. Què més? Ara parlem d'una paraula, és una expressió que és costar un colló. Costar un colló, això és molt català. Vol dir costar molt. Colló és un testicle, però dit d'una manera més no tan formal, no? Testicle és com més mèdic, acadèmic o més neutre, no? I colló és com més informal. Costar un colló vol dir que costa molt, ser molt car. Què més? Estar fins als collons. També parlem de collons, de testicles aquí. Estar fins als collons és quan estàs fart. També pots dir estar-ne tip d'alguna cosa. N'estic tip. Estic fins als collons. Això vol dir. I és, diguem, una mica més com informal. Llavors, depèn quin tipus de converses que tinguis, doncs no es pot utilitzar això perquè quedes com, no sé, queda una mica massa informal, no? Tenir els collons ben posats. Tenir els collons ben posats vol dir ser de molt caràcter. Ser de molt caràcter. Tenir els collons ben posats, doncs això, que imaginem que estàs en una situació en la qual, no sé, tens que fer-te valer. És a dir, estàs en una situació que tu t'has de posar allà i demanar alguna cosa. T'has de dir, perquè jo aquí, aquests són els meus drets i això s'ha de complir i exigir. És a dir, una situació en la qual necessites aquest caràcter, que no siguis tímid i que tu reclamis i, no sé, no se m'acudeix ara una situació. Doncs això és tenir els collons ben posats. Per exemple, no sé, estàs treballant en una empresa i el teu cap, et demana fer una cosa i no te la pagaràs. És a dir, fer hores extres gratuïtament i tu vas al teu cap i li dius jo no treballo gratis. Punt. Ho dius així. Això seria tenir els collons ben posats, no? Perquè tu allà vas i reclames els teus drets. Tocar els collons. Què vol dir tocar els collons? Tocar els collons, i continuem amb això dels collons, vol dir molestar algú. Llavors, clar, tu pots fer totes les variacions, no?, amb els temps verbals. Per exemple, em va tocar els collons, o em toca els collons, o li tocaré els collons. Però no és físic, no és anar allà a tocar els testicles. És simplement tocar els collons. Dic, no em toquis els collons, o sigui, no em molestis, no em vinguis amb tonteries, amb bestieses, perquè estic ocupat o estic concentrat. No em toquis els collons. No sé. Llavors, vol dir això, molestar, anar a molestar algú per alguna cosa. També, a part de molestar, també és alguna cosa com, no només molestar a nivell de distracció, sinó de, no sé, demanar coses que potser l'altre no vol gaire. O crear una situació que a l'altra persona no li agradi, l'altra part no li agradi, no? Per exemple, estàs en un restaurant i portes molt poc temps i
i dius, estàs amb altra gent i dius, mira, ens en anem perquè és tard, es fa tard, i veus que els altres s'ho estan passant bé, i tu ja, diguem que vols trencar allò, no? Perquè tothom s'està passant bé, i dic, va, anem, que tinc son. T'estàs tocant els collons, perquè estàs creant una situació com de conflicte, entre cometes, no? Bé, doncs en tinc més frases, però m'agradaria fer-ho en un altre vídeo, perquè si no es fa molt llarg i possiblement pesat. Espero que hàgiu après una miqueta més, i no sé, que els meus vídeos us ajudin una miqueta a parlar o aprendre millor el català. Com he dit en alguna ocasió, jo no sóc un filòleg, no sóc un expert, és possible que faci alguns errors gramaticals, tot i que sóc català nadiu, però la gran majoria de persones aquí en Catalunya fan petites incorreccions. Per tant, parlar un català perfecte és difícil. I no és una excusa per no intentar parlar-lo bé, però sí que és simplement que jo em vull mostrar com soc, no com un expert, sinó com simplement un usuari de la llengua. I un usuari que no és un acadèmic. Simplement jo exposo coses que considero que poden ser interessants en internet, i a qui no li agradi, doncs, que no miri els meus vídeos. D'acord? Doncs simplement és això. Si voleu podeu desar comentaris, podeu posar comentaris a baix, ja sabeu com fer-ho segurament. I res, ens veiem a la pròxima, que gaudiu del vostre temps. Vinga.